Encara que sigui a poc a poc, estem sortint d'una pandèmia, de la pandèmia de la Covid-19 que tots vosaltres coneixeu, perquè ens ha canviat la vida, ens ha trasbalsat les vides. I estem sortint gràcies a que unes persones científiques i científics doncs ens han anat aportant solucions que han anat solucionant el problema que teníem. I com treballen aquests científics i científiques? Doncs treballen amb el mètode científic. Són persones que, com vosaltres ara experimenta, acompanyats d'altres persones que també en saben molt, com els vostres professors i professores, doncs primer miren, observen, plantegen un experiment, elaboren i fan l'experiment i després analitzen els resultats. Aquest mètode, el mètode científic, permet tenir més qualitat de vida i permet progressar a la humanitat. Sigueu benvinguts a l'aprenentatge del mètode científic. Hola, com esteu? Des de l'Associació Catalana de Comunicació Científica, l'ACC.cat, volem felicitar a tots els equips que heu guanyat aquesta nova edició d'Experimenta i, en extensió, a tots els valents i valentes que han participat i que han treballat tant per fer arribar la ciència amb aquests vídeos que heu presentat. Estem convençuts que entre molts i moltes de vosaltres tenim futurs comunicadors i comunicadores de la ciència. Per tant, us agraïm la participació, us felicitem per la victòria i us encoratgem a continuar estimant la ciència. Hola, buenos días, niños y niñas. Estoy muy contento y orgulloso de todos los trabajos que habéis presentado. Os animo a continuar esas próximas ediciones porque realmente son muy chulos. Como patrocinador de los premios Experimenta, agradecemos la participación de los alumnos y la escuela en esta nueva edición. Es tan importante llevar iniciativas como los premios Experimenta para animar a las escuelas y al profesorado a que contribuyan a despertar el interés hacia tecnología entre las alumnas y los alumnos. Es importante que los niños y niñas, aparte de seguir a deportistas y cantantes, también se dediquen a los temas tecnológicos que son muy importantes para el desarrollo de la sociedad. Gracias a todos por vuestro compromiso. A continuación, damos paso al vídeo ganador en la categoría de primaria. Som el Jordi, el Bruno, el Guillem, l'Alexia i jo, l'Andrea. I ara us farem un experiment. Els ingredients són l'aigua, la sal, una cullera, un recipient amb aigua i un ou per fer l'experiment. En primer lloc, abocarem l'ou dins del pot i veurem què passa. Després hi afegirem 3 cullerades de sal i remenarem bé. Després de remenar bé, tornarem a abocar l'ou i veurem què passa. En el nostre grup han sorgit 2 hipòtesis. La primera és que quan fiquem l'ou dins el pot, sense sal, no surarà. I quan fiquem la sal, surarà. I la segona és que quan fiquem l'ou dins de l'aigua, surarà. I quan fiquem la sal, s'enfonsarà. Ara tirarem l'ou. I com podeu veure, l'ou no sura. Ara tirarem les cullerades de sal. Ara remenem bé. Ara tirarem l'ou. I ara surt. Quan hem afegit sal a l'aigua, hem augmentat la densitat de l'aigua i per aquesta raó l'ou surt. I per aquesta raó nosaltres surem més a mar que no pas a una piscina. Hola a tots, sóc Jordi Serrat de l'empresa Telstar. Nosaltres fem maquinària per a la indústria farmacèutica, per fer vacunes, per ajudar-nos a tots i estem molt contents dels vídeos que ens heu enviat, ens han agradat molt i volem que continueu per aquest camí, que us agradi molt la tècnica i la ciència perquè necessitem gent com vosaltres per, quan sigueu més grans, ajudar-nos a fer aquestes màquines. I a continuació donem pas al vídeo guanyador de la categoria de secundària. Hola, sóc el Maxi i avui us explicaré el nostre experiment, l'experiment del telèfon. Hola, jo sóc el Pablo i jo muntaré l'experiment. Per muntar-lo només necessitem 2 llaunes metàl·liques i un fil que no sigui elàstic. El primer que farem és a cada llauna perforar-la per al centre de la base. Com podeu veure, ja les tenim preparades.
Llavors, agafarem un extrem del fil i l'introduirem per un forat a la llauna. Per assegurar-nos que quedarà bé subjecte, farem un nus perquè el fil no s'escapi. Un cop ja tenim el nus, passarem a fer-ho amb l'altre extrem del fil. L'introduirem per l'altre forat. Ara ja tenim l'experiment muntat. Ara només falta provar-lo. Per això, els meus companys Max Gris i Pablo Andrade el provaran. Hola, Max. M'encens? Sí, Pablo. Et sento bé. Sembla que l'experiment funciona perfecte. Me n'alegro, Max. Ara, amb aquest experiment, hem pogut veure la transmissió del soroll per la corda. Però volem veure el seu potencial i per això hem agafat aquesta corda i en el següent vídeo veureu si funciona o no. A veure, Pablo, anem a provar si funciona el nostre nou telèfon. Per realitzar el vídeo hem volgut trobar la forma de veure com vibrava la corda del telèfon. Un soroll sempre s'origina per una ona de pressió produïda per una font. Quan l'ona és produïda, exerceix una pressió a les molècules que es troben en mode repòs. Aquestes vibren i propaguen aquesta vibració per mitjà de l'ambient. Contínuament, les ones van viatjant a través de les molècules, amb vibració fins a arribar al receptor. El soroll té una velocitat, aquesta és diferent en cada medi. Això es deu a la densitat. Com ja hem dit, les ones sonores provoquen un moviment en les molècules. Al moure's, aquestes expandeixen les ones. Llavors, arribem a la conclusió que els medis amb més densitat transmeten el soroll de forma més ràpida. En el medi sòlid, la transmissió de soroll és pels sòlids. Aquest medi té les molècules compactes, per això la seva rapidesa és molt elevada. En el nostre experiment, quan transmets la veu al fons del got, aquest actua com un diafragma i vibra. Es transmeten per la corda les vibracions i viatgen fins a l'altre extrem del telèfon. L'ona vibra el cul de l'últim recipient, el qual aquest transmet aquestes vibracions a l'aire, fent que s'escolti el so. Hola, sóc Isabel Reig, presidenta del Consell d'Administració de Laboratoris Reig Jafré. La nostra tasca és la investigació, fabricació i venda de medicaments. Vull agrair molt especialment als mestres per la seva dedicació i la seva feina en la iniciació dels nens i dels joves, perquè els hi mostren que la recerca és a la vegada que molt interessant, molt divertida també. I als nens i joves que heu participat a aquest concurs, us animo que després, en la vostra vida professional, us dediqueu en aquest camp. Ja veureu que us agradarà molt. I a continuació donarem pas el vídeo guanyador en la categoria de batxillerat i cicles formatius. Hola, som l'Adrià, l'Estel i l'Etna i us presentarem l'osmosi. L'osmosi és quan les molècules d'aigua es desplacen de la dissolució menys concentrada a la més concentrada a través d'una membrana semipermeable per tal d'igualar les concentracions. Per realitzar l'experiment necessitarem els següents materials. Primer de tot, patates, un regle, un bolígraf, un ganivet, quatre vasos de precipitats i una bàcula. I per realitzar les dissolucions necessitarem aigua destil·lada, aigua de l'aixeta i sal. El procediment. En primer lloc, hem pelat les patates. Després hem mesurat i tallat 5 rectangles per cada dissolució. En total, 20 rectangles. Ho hem mesurat amb el regle i marcat amb un bolígraf per tal que quedessin totes iguals. I per després poder veure les conseqüències i extreure'n uns resultats. Paral·lelament, hem fet les dissolucions. N'hem fet 4 envasos precipitats perquè fos més fàcil mesurar les quantitats. També hem utilitzat una bàscula per calcular els grams de sal. En la dissolució 1 hem posat 95 ml d'aigua destil·lada amb un 5% de sal. En la 2, aigua de l'aixeta, 100 ml. En la dissolució 3 hem ficat 98 ml d'aigua amb un 2% de sal. I finalment, en la dissolució 4, aigua destil·lada, 100 ml. Al tenir les dissolucions preparades, hem col·locat 5 patates a cada dissolució i les hem deixat reposar moltes hores. I n'hem pogut extreure resultats. Aquestes són les conclusions que hem extret. Després d'una nit i un dia, hem tret les patates de la dissolució per tal de mesurar-les altra vegada i veure si havien patit algun canvi com els que hem explicat al principi. En la dissolució 1, les patates que estaven en una dissolució del 5% de sal s'han encongit.
En un primer moment mesuraven 5,7 centímetres de llargada i han passat a mesurar 5,4 centímetres. Si s'han fet més petites, vol dir que la dissolució tenia més concentració salina que la patata i que les molècules d'aigua han travessat la membrana semipermeable per sortir la dissolució d'aigua destil·lada amb un 5% de sal. Per tant, es trobaven en un medi hipertònic. També hem pogut observar que les patates després del repòs dins la dissolució estaven molt més toves i negres. En la dissolució 2, les patates que estaven en una dissolució del 2% de sal s'han encongit una mica menys que les del 5% de sal i no han arribat a ennegrir-se, degut a que també es troben en un medi hipertònic. La dissolució 3. Les patates que estaven en aigua de l'aixeta han augmentat totes un mil·límetre, quan en un primer moment mesuraven 4,2 centímetres. Es troben en un medi hipotònic, ja que l'aigua de la dissolució ha entrat dins la patata per tal d'igualar les dissolucions, i aquesta s'ha inflat. Dissolució 4. Les patates que estaven en aigua destil·lada es trobaven en un medi hipotònic, ja que han augmentat el seu tamany, més que en aigua de l'aixeta, ja que la dissolució no té sal. En un primer moment mesuraven 4,1 centímetres, i després de moltes hores dins la dissolució mesuren 4,4 centímetres. No he trobat cap medi isotònic, però per trobar-lo necessitaríem una dissolució amb una concentració salina més elevada que la de l'aigua de l'aixeta i menor a 2% de sal. I aquest és el nostre experiment per veure l'osmosi. Aquest trimestre hem treballat la diferència que hi ha entre les mescles homogènies i les mescles heterogènies. Avui, la mestra ens ha proposat un nou repte, separar aquestes quatre mescles heterogènies amb les tècniques més adients. L'experiment és la diferenciació d'una dissolució àcida o bàsica a partir de les antocianines, uns pigments que podem trobar a la col llombarda. Les antocianines es poden solubilitzar i tenen la capacitat de canviar de color en funció del pH. Un indicador del pH és una substància orgànica d'elevada massa molecular amb caràcter d'àcid o base febles, els quals tenen de colors diferents la forma ionitzada i la molecular. Les antocianines de pH neutre presenten uns colors violetes, a pH àcid menor... Hola, sóc la Txell de l'Institut de Castelló d'Empúries i avui us ensenyarem com transformar el bronze primer en plata i després en or. Ens haurem de posar la protecció adequada. Per començar, agafarem aigua forta, que conté HCl, i n'introduirem uns 20 ml en un vas de precipitat. A continuació, hi posarem les monedes amb l'ajuda d'unes pinces i les hi deixarem uns 5 minuts. Això servirà per eliminar la calç. Hola, jo sóc la Patrícia i avui us vinc a explicar la història d'un personatge. Però abans us explicaré una mica d'on vinc. Juntament amb dues companyes més, són la Míriam i la Judit, doncs totes tres tenim una associació que fem divulgació científica amb perspectiva feminista i social. Avui us vinc a explicar la història d'un personatge, que és aquest d'aquí. Quan el mirem per primera vegada, a què ens recorda? En sabem alguna cosa? On viu aquest personatge? I amb qui viu? Fins abans de la dècada dels 60, aquest personatge, que és un primat, les investigacions i descobriments que s'havien fet havien estat per homes científics, havien sigut amb una mirada, amb una perspectiva. Aquesta perspectiva venia a dir-nos que els mascles dels primats són animals més agressius i que, a més, competeixen per quedar-se a les femelles. En canvi, les femelles estan més dedicades a la criança i també donant cures. Però què va passar? Doncs a partir de la dècada dels 60 van entrar noves dones científiques en aquest món, el món de la primatologia, com per exemple tenim a la Jane Goodall o a la Diane Fossey, i el que van fer va ser donar-li noves mirades a aquestes investigacions. Quan donem noves mirades, veiem altres coses que fins llavors no s'havien vist. I avui us venim a explicar de quina manera li van donar llum a aquest primat que tenim aquí. I ho farem a través de tres experiments. Comencem! El primer que farem serà introduir una nova llum per veure aquest dibuix. La llum que farem servir és aquest focus, que fa una llum blavosa. Es diu ultraviolada. Per veure-ho millor, el que hem de fer és apagar la llum que tenim ara mateix en aquesta sala.
i així podrem descobrir el que amaga aquest dibuix. Què veiem en aquest dibuix? El que veiem és que el primat no està sol, sinó que viu envoltat de natura, amb arbres, plantes, fulles... Com vam descobrir-ho, això? Doncs les noves investigadores van fer investigacions de camp. En ciència en diem investigacions de bota. I com és que passa aquest efecte? Si us heu fixat, quan hem posat la llum ultraviolada, hem pogut veure un dibuix que abans no vèiem, perquè hem utilitzat uns retoladors que la seva tinta només és visible i brilla amb els rajos ultraviolats, degut al fenomen anomenat fluorescència. La radiació ultraviolada, o els raigs ultraviolats, tenen una longitud d'ona que nosaltres no podem veure. És menor que la de la llum visible. Molt bé, doncs ara hem descobert on viu aquest primat. A part de posar-li un altre tipus de llum, ara el que farem serà veure-ho amb una altra perspectiva. Mireu, si traiem aquest dibuix d'aquí i el veiem a contrallum, què hi podem veure? Doncs que si canviem el focus de llum, canviem la perspectiva amb la que estem mirant, hem descobert una part del dibuix que també a simple vista no vèiem. I què hem descobert? Doncs que aquest primat no viu sol i aïllat en aquest entorn, sinó que viu en comunitat, perquè és un ésser social. De fet, una de les perspectives amb les que es va trencar és que, per exemple, la idea que es tenia construïda de que els mascles són els agressius i són els que protegeixen la comunitat i fan que funcioni bé, es va descobrir que les femelles són les encarregades dins de la comunitat, sobretot de liderar, i de protegir aquesta. Per què passa aquest efecte? Doncs això passa perquè tenim un foli, en aquest cas una cartolina, i són lleugerament translúcids. Què vol dir? Doncs que són una mica transparents. Podem veure el que hi ha dibuixat a l'altra cara en posar-los a contrallum. I el que farem ara serà introduir un altre element. Aprofitarem una mica d'aigua, necessitem també un recipient de vidre cilíndric que el col·locarem davant del primat i el que farem serà introduir aigua en aquest recipient. I mireu què passa. Que el primat, que a l'inici del dibuix estava d'esquena a la seva comunitat i al seu entorn del que hem parlat, no ho està, sinó que introduint aquest efecte amb l'aigua, el primat veiem que a més està mirant a tota la comunitat i tot l'entorn, perquè, com hem dit, és un ésser social que es relaciona amb tot aquest entorn i tota aquesta comunitat. Per què passa això? Doncs això passa perquè la llum, quan viatja cap als nostres ulls, va en línia recta. Al introduir aquest recipient de vidre amb l'aigua dins i que tingui aquesta forma cilíndrica, doncs fa l'efecte que l'aigua canviï la seva direcció. Això se'n diu refracció. Totes aquestes noves perspectives que acabem de veure representades amb els tres experiments que hem fet, ha fet que veiem els primats d'una manera global. Cal entendre que és molt important la perspectiva amb què mirem les coses i que moltes vegades els relats científics són parcials, segons qui els ha investigat i com. Per aquest motiu, és important sumar totes les perspectives per tenir un dibuix sencer i així generar una ciència de totes i per a totes. Doncs ara, per acabar, us explicaré per què ens diem així, luciferases. Ens diem així perquè la luciferassa és un enzim que tenen alguns animals que poden fer llum. Coneixeu algun animal que pugui fer llum? Mireu, això d'aquí és fluoresceïna. I observeu què passa quan ho posem amb aigua. Fixeu-vos, també hem posat el focus de raigs ultraviolats, perquè la fluoresceïna, com ha passat en el primer experiment, té la capacitat d'emetre llum quan és exposada a radiacions del tipus ultraviolat. Això és tot. Esperem que us hagi agradat. I moltes gràcies per participar a Experimenta.